està a punt de començar la caminata nocturna, la primera de moltes activitats esportives que es duen a terme durant la Fira de Sant Isidre. Amb aquesta edició es compleixen 8 anys des que la caminata nocturna inaugura la Fira de Sant Isidre, un acte obert a tothom per a gaudir de l'entorn de Cardedeu d'una manera diferent, amb l'objectiu de potenciar aquest tipus d'activitat física en l'àmbit familiar. Hola! Roba còmoda, una ampolla d'aigua i una llanterna han estat la recomanació del Patronat Municipal d'Esports, responsables de la seva organització. 6 quilòmetres de recorregut que han començat al passeig Pau Casals fins a la granja Can Bordoi, el punt d'avituallament on els participants han pogut recuperar forces per superar l'últim tram fins a arribar a la fira. Els nens i nenes de primària els esperava a l'estand de l'Ajuntament una llanterna com a obsequi, que segur que podran disfrutar la propera edició. M'ha semblat molt bé, però el que canviaria seria el recorregut, que sempre es fa el mateix recorregut, i jo el canviaria, però al mig de la caminada et donen llet i això està molt bé. Aquest any han sigut centenes les famílies que estan animats a participar, des dels més menuts fins als més grans de la casa i amb la companyia de les seves mascotes han gaudit de la caminata.